mirar, remenar, buscar i emprovar-se. Al mercat de Mano en Mano, que se celebra un cop al mes, els clients troben propostes de tota mena, però amb una característica especial. Els productes són de segona mà o fets artesanalment. És una nova filosofia que en els últims temps ha anat agafant embranzida a Barcelona i que es basa en el reciclatge i la reutilització de materials. Jo crec que és cultural, perquè suposo que també... Primer, que sempre ens agrada mirar cap enrere i que a vegades lo de tiempos pasados fue mejor a vegades funciona i que t'agrada molt per l'estètica. I després consciència, jo suposo que és consciència de reutilitzar coses. Si pots comprar una vaixella de segona mà que ha sigut d'una senyora gran i que està en perfecte estat i que a més normalment està millor fabricada que moltes de les que podies comprar en un Ikea, pues ho fas i ho compres. Està bé, és un moviment consciència sobretot. Porque la gente está comprando todo el tiempo y así un mercado así es mejor. Pero de reciclar todo, ¿no? De fet, de mercats com el de Mano en Mano n'hi ha diversos a Barcelona. Influenciats per la tendència del vintage, que en altres capitals europees ja fa anys que està en auge, ha anat creixent fins al punt que pràcticament cada setmana se'n celebra un. En los últimos dos años ha crecido tanto la oferta que ahora cada fin de semana prácticamente puedes encontrar muchos mercadillos, ferias. Sí, la verdad que no somos competencia porque al contrario, hay que concienciar a la gente, ¿no? Un poco en este tipo de consumo. Se nota a la gente que está cambiando un poco la forma de pensar en cuanto a la segunda mano, el reciclaje y también en cuanto a la producción local y los pequeños artesanos. Es un poco el cambio de mentalidad. De la gent. Va donar les primeres passes fa 4 anys amb només 20 paradetes i ara arriben a les 300 en algunes edicions.